El Club Futbol Sala Molins 99 marxa de vacances de Nadal amb bones sensacions. L'equip encadena dues victòries consecutives quan més li feien falta. L'última, per 7-2, contra el Torredembarra. Sí, doncs bé, a veure, en principi ha costat marcar el primer gol, però al final un error seu allà a la frontal que hem aconseguit finalitzar. I així hem seguit treballant fins a entrar al segon, i després ja a partir del tercer s'ha vingut una mica baix i el resultat ja ha anat pujant. Va ser un dels millors partits dels molinencs en el que portem de temporada. Amb una defensa amb la pressió avançada van asfixiar el rival des del primer minut. De fet, els dos primers gols van arribar gràcies a aquesta pressió. Albert Victori, que va ser l'autèntic protagonista del partit perquè va transformar 4 gols, va anotar el primer aprofitant una errada de la defensa. Quim Valldaura acabava d'entrar a la pista quan va pispar-li la cartera al rival per després rematar aconseguint el 2-0. Durant la primera meitat els molinencs van tenir oportunitats suficients com per sentenciar, però no ho van fer i es va arribar al descans amb un 2-0 al Lluminós. Avui a més és el primer pòquer que faig a sènior i molt content. S'ha de dir que molts dels gols que faig és gràcies a l'equip, que són molts segon pas, que acompanyo i jugades d'equip, però bueno, avui està encertat de cara a gol i mira, millor per l'equip. La segona part va començar amb el millor gol de la tarda. Albert Victori va tornar bojos als rivals i al porter tot trepitjant la pilota en un espai reduït. Una obra d'art que va servir per fer el 3-0. Llavors el Torredembarra va apostar pel porter jugador però no li va servir de res. I és que el Molins 99 va defensar molt bé durant tots els minuts. A més, els gols van continuar. El quart va ser d'Àlex Valero. Victori va fer el cinquè amb l'ajut d'un rebot del rival. I David García es va apuntar a la festa molinenca amb un bon xut amb l'esquerra. I per cloure el seu pòquer de gols, Victori va fer el 7-0 a porteria avui. Abans d'acabar, el Torredembarra va poder maquillar el marcador gràcies a 2 gols. No, sí, vam tenir una època de mals resultats, però bueno, sembla ser que ja l'hem superat i ara pues, a seguir treballant amb el Juanjo, que ho estem fent molt bé, i seguir aquesta dinàmica que és molt bona. D'acord, Albert, doncs gràcies i bon Nadal. Igualment. El Molins 99 ha millorat durant les últimes setmanes. L'equip entrenat per Juanjo Amigo ja se situa a mitja taula.